ciutat i poble. Història antifeixista. Lluita veïnal. Moviments associatius i moltes pujades. 12 barris i cadascun amb el seu caràcter propi. Horta-Guinardó, un mosaic de realitats molt diverses i d'uns veïns i veïnes molt orgullosos de la seva història. Però també un districte amb molts reptes que reclamen solucions. Millorar la mobilitat i l'accessibilitat als barris, eliminant pals de llum, augmentant les escales i els ascensors i millorant la xarxa de bus del barri. Necessitem cobrir la Ronda de Dalt per transformar-la en un passeig verd que connecti els barris de muntanya. Més i millors equipaments, modernitzant-los i actualitzant-los a les necessitats de la ciutadania. I per encarar aquests reptes, Comptem amb els veïns i veïnes d'Horta-Guinardó. I també amb aquest equip. Els 5 consellers i conselleres d'Esquerra Republicana a Horta-Guinardó hem batallat perquè les inversions arribin als nostres barris. El resultat, més de 3 milions d'euros que s'invertiran al districte per millorar l'espai públic o equipaments com aquest, el Casal de Barri Pirineus. Aquí s'invertirà gairebé 1,5 milions d'euros per fer-hi una nova sala d'actes i millorar l'accessibilitat de l'equipament. Les millores arribaran també als equipaments del districte. Entre d'altres, es renovarà el local social de Montbau i el centre cívic del Guinardó. També es remodelarà el camp de futbol del Martinenc. Les condicions del camp, de la gespa i dels vestidors no són les adequades, ni pels jugadors ni pels aficionats. El Martinenc mereix més. La remodelació és molt necessària. També es pacificarà el passatge Llívia i, a més, tindrem el carril bici al passeig Maragall. Hi haurà un munt d'actuacions a l'espai públic, escales i rampes mecàniques al carrer Poesia, baixada de Passerell, Llobet i Vallosera i torrent de Can Mariner. Els vianants i la comunitat educativa tindran més espai al districte. Hem aconseguit l'Illa Verda al Baix Guinardó. ens calen molts més espais pels vianants al districte, per passejar, per gaudir dels nostres carrers i per tenir uns entorns escolars segurs. En total, l'Esquerra Republicana hem aconseguit fins a 16 actuacions pel districte que faran d'Horta-Guinardó un lloc millor per la ciutadania. Aquesta és la nostra feina, el nostre compromís, ser útils a Barcelona i als veïns i veïnes del districte.